Gairebé 4 mesos després del relleu de Carles Puigdemont per Quim Torra a la presidència de la Generalitat i a les portes d'una tardor que tothom vaticina que serà complicada, avui som a Waterloo amb ells per analitzar on som i què ha de passar en aquest nou curs polític que s'engega justament aquesta setmana. President Torra, president Puigdemont, en primer lloc, moltes gràcies per haver acceptat aquesta entrevista conjunta que fa mesos que perseguim. Estem molt satisfets que ens hagin dit que sí. Ens empipa fer-la a Waterloo perquè suposo que vostès també preferirien fer-la al Palau de la Generalitat, no? Però això no és possible de cap manera. Efectivament, seria el lloc adequat per fer-la, sí. President, han passat gairebé 4 mesos des que vostè és president. Les coses han anat com es pensava? Ha passat alguna cosa que no preveia? A veure, és difícil en el moment que viu Catalunya de pensar que les coses van com un li agradaria que anessin, perquè és evident que un voldria que aquesta entrevista la tinguéssim al Palau de la Generalitat juntament amb la resta de membres del govern que són a la presó, que són a l'exili. I per tant, aquesta normalitat és sempre present en el nostre dia a dia. De tota manera, respecte a com nosaltres vam pensar en fer aquest pas doncs, de dotar Catalunya d'un govern efectiu, però alhora que es coordinés bé amb l'exili, amb la ciutadania, amb els companys que tenim a la presó, penso que va raonablement bé, sí. Vostè ha anunciat una conferència, aquesta tornada d'estiu, ja hi ha data, i què explicarà en aquesta conferència? És a dir, què ha de passar en els propers mesos? En aquesta conferència, que serà el 4 de setembre, al vespre, d'alguna manera el que ens proposem és recuperar la iniciativa. És a dir, fins ara, i tal com vam dir també en el programa Investidura, hi havia una fase, diguem, de restitució, una fase de reprendre el curs normal de les institucions, però nosaltres també vam dir que aquest era un projecte que anava de la restitució a la Constitució catalana. Nosaltres entenem, doncs, que ara ja arriba el moment de passar a una segona fase, de reprendre la iniciativa, de tornar a encarrilar bé els objectius, i això és bàsicament el que explicaré el 4 de setembre. Sí que és veritat que no es preveu una tardor gaire tranquil·la, ho dic perquè vostè no té pressupostos, al Parlament hi va haver discrepàncies abans d'acabar el període de la sessió de vacances, hi ha un judici a l'expectativa, els acords amb Pedro Sánchez no sembla que es materialitzin. Tots aquests ingredients fan suposar aquesta tardor calenta que tothom diu? Tots aquests ingredients fan suposar una tardor complicada com la situació excepcional en la que ens trobem. Jo, de fet, vaig plantejar-li així al president Sánchez en la reunió que vam tenir a la Moncloa. Vaig explicar-li el calendari que teníem per endavant. Li vaig dir que precisament havíem d'aplicar una gran intel·ligència política per encarar aquests mesos. Per tant, efectivament, tenim senzillament només veient el calendari que recordarem amb la diada de l'11 de setembre, per nosaltres també tan important i tan bàsica, de que sigui massiva i de que una altra vegada la ciutadania torni al carrer doncs, per donar força a la República Catalana, però després ve el 1 d'octubre i el 3 d'octubre i el 27 d'octubre, data políticament essencial, perquè és la data de la legitimitat republicana, no?, i del projecte que pretenem. Per tant, tot aquest calendari amb els judicis que venen després i, efectivament, amb les dificultats que hi ha doncs, de majories parlamentàries, tant al Congrés espanyol com al Parlament de Catalunya, doncs situen en un moment políticament com a mínim interessant. President Puigdemont, que ara hi parlarem, quan en un moment determinat de l'anterior legislatura no tenia pressupostos, no hi havia acord amb la CUP, l'as a la màniga va ser la qüestió de confiança i el referèndum. Vostè té algun as a la màniga si la CUP o si algun altre grup parlamentari no té prou suports pels pressupostos? Ja sap que tothom especula amb eleccions, diguem, no? Sí. No, el nostre as a la màniga és seguir explicant el nostre projecte del Pla de la República. Jo penso que sempre hem dit que era un projecte de 70 diputats, de la majoria independentista, un projecte que compta amb la majoria social del país, com s'ha demostrat, i que, per tant, és un projecte que ha de seguir avançant, que ha de tenir molt present la situació excepcional del país en què es troba, i, per tant, nosaltres hem d'estar molt pendent doncs, del que succeeix a l'exili, de com els nostres presos polítics com els hi va, perquè aquí estem parlant de gent que està vivint en una situació molt, molt, molt complicada i nosaltres això ho hem de tenir present sempre. Sí, però si no hi ha pressupostos?
Però si no hi ha pressupostos, no és una opció que contemplem, perquè contemplem que sí que hi haurà pressupostos. Es poden prorrogar els pressupostos tècnicament? Els pressupostos es poden prorrogar tècnicament, certament. Però nosaltres ens interessaria i ens hi posarem. De fet, el vicepresident ja està treballant en l'elaboració d'uns nous pressupostos. Nosaltres ens obrirem, evidentment, a negociar-los amb la CUP, que és el nostre soci preferent. També pensem tractar-los doncs, amb els comuns i tirar-los endavant. President Puigdemont, vostè fa els mateixos 4 mesos i poc que no és president. Si féssim cas de govern espanyol, ens diria que fa molts més mesos que no és president. En tot cas, en aquest període de temps, les coses han anat raonablement com vostès pensaven que anirien tot aquest període? Si és raonablement, sí, perquè efectivament nosaltres tenim, amb el govern del president Torra, amb la majoria parlamentària plenament activa, el control de les institucions que ens va ser arrabassat de manera injusta, de manera anticonstitucional, antidemocràtica, en aquell cop d'estat que va ser el 155. Per tant, avui tenim un cert relatiu control de les regnes. I això és el que pensaven que passaria. Ens hauria agradat fer-ho en el temps i la forma que els electors van decidir el 21 de desembre. Però això no va dependre de nosaltres. Però finalment som aquí i, per tant, tenim clar que el que hàgim de fer, tant en el govern com a país col·lectivament, dependrà sempre de la voluntat dels catalans i les catalanes. Vostè voldria tornar a ser president? Perdó? Voldria tornar a ser president, si es donessin les circumstàncies? Jo vaig presentar la meva candidatura a ser president per aquesta legislatura. I em vaig presentar i vaig encapçalar una llista. I és una llista que va tenir molt de suport. I es va concitar fins i tot una majoria parlamentària que ja va expressar un dia, a través d'una moció, quin hauria estat el seu desig. Per tant, és naturalment que estem encara en aquella posició. Però, el més, de fet, el desig ideal és no haver-me de presentar de president, perquè significaria que hem superat positivament aquesta etapa i que hem entrat en la fase de construcció del govern republicà, amb nous lideratges, noves formes polítiques, nous problemes, que és el que hauríem d'estar parlant. El que hauríem d'estar parlant és la república es fa per les persones i tristament hi ha enormes interessos en què no puguem parlar d'això. Ens hem de dedicar a fer front a una duríssima repressió, duríssima repressió. Ens hem de dedicar a fer front a una duríssima involució democràtica de drets i de llibertats democràtiques que no només amenacen a la gent o als líders de l'independentisme, amenacen els 7,5 milions de catalans, perquè una regressió en drets, una regressió en progrés social, el pateix tothom. Per tant, en circumstàncies ideals, jo no hauria de ser president i no hauríem d'estar encara plantant aquesta batalla que necessàriament hem de plantar davant d'un estat que es comporta en les seves polítiques d'una manera clarament autoritària. Dèiem abans de començar l'entrevista que justament en aquest país passen tantes coses cada dia que ens sembla una eternitat, però tot del seu relleu fa tot just 4 mesos. No? Vostè en un moment determinat va haver de decidir qui seria el president de la Generalitat. No? Per què tria Quim Torra? No va ser una decisió personal. Vull explicar-ho perquè ja sé que sovint i més en aquesta bombolla de fake news i d'infoxicació que tristament ens envolta, et dona la sensació que és una decisió personal presa en un moment determinat. És una decisió compartida, com moltes de les decisions que ens han portat fins aquí. Compartida al meu entorn, compartida amb gent, i el perfil del president Torra, crec que avui ja ningú li pot sorprendre el perquè de la tria, el feia idoni per poder reprendre aquell control que dèiem de les institucions, però en les condicions que la gent ens havia encarregat el 21 de desembre. Hi concorren moltes virtuts, algunes de les quals crec que la gent ja ha tingut l'oportunitat de comprovar, un caràcter i una actitud personal que crec que també són molt, molt bons en aquests moments, una lleialtat i una honestat al país que estan absolutament fora de dubtes, que ultrapassa fins i tot les costures de les ideologies i dels partits, crec que en aquest sentit doncs, representa força el lideratge que convenia en aquesta època. Si els pregunto qui de vostès mana més? Home, ell. Per descomptat, jo no mano. Sap que es diu que vostè és qui mana, diguéssim. No, que vostè, és que vostès han pactat... Jo penso que això és un autèntic
Bueno, és una polèmica, una mica de tertúlia, però jo he de recordar que el president Puigdemont és el líder de la nostra coalició, diria que més enllà, fins i tot, està representant en aquests moments doncs el líder del moviment independentista a nivell internacional. Tot això ho he de tenir absolutament en contra, i com també esmentava el president, van haver-hi dues propostes de resolució al Parlament de Catalunya que van aprovar de que hi havia la majoria suficient com per investir-lo president amb ell, no? I en aquest es basa, d'alguna manera, també la raó última del nostre projecte polític. Jo ho he dit i ho he expressat públicament, jo, efectivament, treballo per rebre el president Puigdemont a Palau. I serà un dia de goig i un dia espectacular que la ciutadania viurà amb una gran alegria. I aquest és el nostre objectiu. Vostès dos discrepen poc? Sí, no crec que discrepem... Que discrepem massa, oi? Sí. A més, que tenim un dia d'edat de diferència. Sí. Ell bé no discrepem ni el dia... Un dia d'edat de diferència. Sí, jo sóc més vell. Un dia més vell. Jo crec que es nota. Ja sé que no ho sembla, però sí, efectivament. Sí. De l'any 62, tots dos vam néixer a casa, oi? Perquè les nevades ens van impedir sortir de casa, de les mares respectives, sí. Què passarà el dia que vostès dos discrepin? Jo tinc la sort de coincidir plenament no només amb el president Puigdemont, amb aquest gruix de la majoria social independentista que ha fet que ens trobem en aquest punt. Però només una cosa, discrepar en el sentit de tenir opinions diferents en moltes matèries i que ens veiem en la necessitat de parlar d'això, és el que fa tothom. Tothom, si no caldria que ens reuníssim, no caldria que parléssim. I això és el que fa fort un model de societat democràtica, de país democràtic. I espero que això sigui així tota la vida. Allunyem-nos i malfiem-nos d'aquella gent que no té necessitat ni de parlar perquè coincideix absolutament amb tot. Tant, les discrepàncies, ara se'n diuen divisions de la societat, s'ha de desdramatitzar d'una vegada el fet que les societats madures tinguin posicions diferents i sàpiguen discutir civilitzadament, endreçadament, en pau i amb respecte de les posicions de cadascú. Per tant, de les discrepàncies entre Junts per Catalunya i Esquerra, els hem de definir d'alguna altra manera, perquè en algun moment han sigut públiques i notòries en aquest darrer tram de legislatura. No? En definitiva, el que vull dir és què passa entre Junts per Catalunya i Esquerra? Que són dues formacions polítiques diferents i que per això hi ha gent que s'adscriu a una i no a l'altra, i gent que en vota una i no l'altra, perquè, òbviament, doncs ja és lògic, hi ha diferències, i no és cap drama que sigui així, que hi hagi diferències de molts temes. Per tant, el problema no és això. Seria una anomalia que no hi haguessin discrepàncies. El tema és que les sabem resoldre, i que sabem com resoldre-les, i que fins i tot ho sabem tant que hem fet govern conjunt. I també em sembla molt, molt important ressaltar que en aquells mesos de negociació doncs vam ser capaços d'arribar a uns compromisos escrits, pactats, signats, que inclouen el desenvolupament del Pla República, que inclou la Constitució del Consell de la República, que inclou el Pla de Govern posant l'accent en les polítiques socials i de progrés. És a dir, hi va haver-hi el treball, i hi ha el treball de cada dia, doncs per tirar endavant aquests grans principis i el mateix objectiu que és el resultat del referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre. Allà on s'hi discrepen en estratègia, si més no, és en el Consell Nacional per la República, que vostès han promocionat. No sé si el dia 4 vostè donarà més detalls d'aquesta proposta, però Esquerra ja ha dit públicament que no s'hi ha bé, la CUP ha dit que tampoc, no? Quin és el recorregut de la Crida, he dit Consell, la Crida Nacional per la República? La Crida, no del Consell. Sí, la Crida. Per què de la Crida? Nosaltres fem aquesta crida i la fa el president Puigdemont i el Jordi Sánchez i tota una sèrie de gent que tenim la sort de que ens acompanyen en aquest projecte. Jo penso també intentant agafar aquest esperit transversal, plural, de matisos diferents, d'accents diversos que hi ha en l'independentisme, perquè creiem que efectivament anar junts, anar plegats en aquest moment és essencial, respectant les veus i les diferències, però amb un objectiu molt concret.
és difícil trobar un país que es trobi en una corruïlla històrica com la que ens trobem nosaltres ara mateix, no? I per tant, necessitem sumar, és més, necessitem multiplicar. I potser, per multiplicar, una eina com la Crida pot ser una eina molt interessant. Però tenen l'esperança que Esquerra, que la CUP s'hi afegeixin? Tenim l'esperança que els ciutadans que voluntàriament vulguin adherir-se a la Crida Nacional s'hi adhereixin. Tampoc, em sembla, president, no és un projecte fet perquè s'hi adhereixin partits, sinó que és un projecte fet perquè s'hi adhereixin persones, ciutadans compromesos al moment polític que viu el país. No? Per tant, nosaltres ens estem adreçant a l'independentisme en general. Vull dir, perquè ja sabeu qui aquí fa la lectura, i escolti, la Crida Nacional per la República és salvar una mica el PDeCAT, no? Que en aquests moments està en vores baixes. No? Primer, aquesta és una proposta que no es fa contra ningú, perquè no demana a la gent que s'hi vulgui adherir que abandoni la seva militància, la seva fidelitat als espais polítics que consideri. Segona, és un projecte polític que intenta cristal·litzar el que és una aspiració que detectem bastant majoritària en la societat catalana. Ens demana unitat. I tercera, home, un moviment que ha generat en poques setmanes més de 50.000 adhesions, que vol dir que supera amb escreix la suma de tots els militants de tots els partits independentistes, si algú encara vol dir que això és la reconversió d'un espai, diguem-ne, d'aquests tres, i no veu la realitat, que és que hi ha moltíssima gent que potser no ha militat mai enlloc i que se sent cridada a fer un pas d'implicació política, és una visió molt, molt petita i molt reduïda, que en tot cas no servirà res més que per enganyar-se. I aquest esperit d'obertura, de transversalitat, és el que ens sembla que demana el moment actual del país. Hem dit des de l'inici que això no era una cosa ni per substituir tot l'espectre de partits polítics, ni que tingui una durada estable en el temps com tenen els partits polítics. Hi ha partits polítics, Esquerra Republicana, que és dels més antics que hi ha en aquests moments en actiu, o el PSOE, que aviat celebrarà aniversari, que fa molts anys, i tenen segurament molts anys per davant. La Crida no neix amb aquesta vocació. Neix amb la vocació de que per aquest moment, en aquestes circumstàncies... És una mena de parèntesi en aquests moments? No, és un parèntesi, sí. és una baula més, és una continuació més, és un instrument més que el creiem en aquests moments més eficaç i més eficient per al que tenim al davant com a país. Crec que tots estem d'acord que quan més siguem, millor com a país, en la idea d'una república de dones i homes lliures. Com que estem d'acord que hem de ser molts, la manera de fer-ho és dividir o és ajuntar. Què posa més gent en un lloc? La divisió o la suma? Nosaltres entenem que és sumant que es posa més gent en una idea, en un projecte, i no pas dividint o fragmentant. I els propers passos de la Crida és constituir-se en partit, presentar-se a les municipals? És a dir, quin és el full de ruta de la Crida? El full de ruta és el que vam anunciar en aquella crida pública que vam fer. L'hauran de decidir la gent que s'hi adhereix. I això és important d'assenyalar. Això no és un projecte que està dirigit per uns quants que ja tenen clar el que han de fer i li diran a tota la gent que s'hi adhereix que heu de fer això. Això va exactament al revés. Uh-huh. Aquesta és una mica també la manera com entenem que s'han de fer les coses en la República. Intentar que vagin de baix cap a dalt. No donar per sentades coses que potser en la política tradicional es donen per sentades. Hi ha una direcció, un consell executiu, un Consell Nacional, i a partir d'aquí les decisions van cap a baix. Intentem que vagi al revés, això. Per tant, en aquesta convenció nacional que s'haurà de fer, allà s'hauran de marcar molt bé les bases de tot plegat. Uh-huh. I crec que com més treballem en aquesta direcció, més servirem al projecte de què vol dir viure en una república al segle XXI. Uh-huh. Li atribueixen haver forçat la retirada de Marta Pascal del PDeCAT per tot això, no? Ho sap? Però jo amb el Marta Pascal no hi vaig pas parlar. Vaig dir el que havia de dir en el Congrés, a la convenció del PDeCAT, i les decisions que prengui el PDeCAT les pren lliurement les persones i col·lectivament. I crec que d'allà, del Congrés, en va sortir un mandat rotund a la direcció que ha de prendre el partit. Per tant, atribuir això a una persona que, a més,
no vaig ni intervenir en els debats, és bastant exagerat, però vaja, com ja he dit abans, que estem en un núvol d'infoxicació que ens envolta de manera permanent, tot val. No? Fa quatre dies sabíem d'una agressió que ha donat la volta a tota Espanya i que resulta que és una falsedat rotunda. Però bueno, segurament hi ha molta gent que encara creu aquella narrativa. No hi podem fer més que dir nosaltres, o en particular en aquest cas, he actuat d'aquesta manera. La Marta Pascal, a qui li hem d'agrair moltes coses, ha actuat de la manera que tothom coneix, i el partit, que és el més important en aquest cas, ha pres decisions amb una rotundíssima majoria d'encarar les coses en una determinada direcció. Uh-huh. Aviat farà un any que vostè i uns quants consellers van decidir marxar a l'exili, ara un té la sensació que hi ha una certa tranquil·litat, però si ho mirem amb calma, ha estat un any molt dur en aquest sentit, perquè vostè ha passat pels jutjats, ha tastat la presó a Alemanya, aquest deu haver estat un període molt complicat per vostè. No només per mi, sinó per tota la gent que és a l'exili, per descomptat per la gent que és a la presó, pels que som a l'exili, per la gent que no és ni la presó ni l'exili, però que està sent perseguida per la Fiscalia General simplement per haver donat el seu suport a l'octubre, o per gent que no té res a veure amb la política, com el cantant Josep Valtònyc, que ha estat condemnat a més de 3 anys de presó per unes lletres d'una cançó. És complicat per tothom. Tanmateix som aquí. Ha passat por? Por, el que se'n diu por, en el sentit, diguem-ne, de tenir terror o pànic o una cosa, no. Respecte em passo cada dia. I a vegades incertesa, que evidentment tenir por és normal i un té por, però passar por en el sentit que te quedes absolutament clavat i que la por et vens, per mi passar por és quan la por et guanya, no. President Puigdemont, president Torra, ha demanat que en condició d'expresident se li ha sol·licitat els serveis d'escorta dels Mossos, però el govern de l'Estat espanyol diu que no ha lugar, per dir-ho d'alguna manera. No? Uh-huh. El govern de la Generalitat, vista la situació del president Puigdemont, li posarà escorta igualment? Què passarà aquí? Sí, el govern de la Generalitat resoldrà aquest tema, efectivament, perquè entenem que el president Puigdemont reuneix totes les condicions i tots els requisits doncs, per tenir escorta. És més, seria una greu temeritat per part nostra que no protegíssim una autoritat com el president Puigdemont a l'exili. Per tant, nosaltres aquest tema el resoldrem. El resoldrem posant-li escorta. El resoldrem, estem també contactant amb les autoritats belgues, estem treballant tu també amb el Ministeri de l'Interior i nosaltres prendrem les decisions que calguin perquè el president Puigdemont tingui les escortes i tingui la protecció necessària. Uh-huh. Alguns dels Mossos que l'acompanyaven a vostè quan va ser detingut i el seu empresari amic Jaime Matamala van haver de passar per l'Audiència Nacional. Havent-se retirat en aquests moments l'ordre d'extradició, aquests casos han quedat també resolts? No, són coses diferents, però no deixa de ser bastant paradoxal o, diguem-ho clarament, surrealista, que la mateixa justícia que a mi no m'està perseguint ara i que rebutja fins i tot la meva extradició per uns càrrecs que no accepta, sigui la que persegueixi a una gent completament innocent per no haver fet res més que en un moment determinat estar al meu costat, complint quan la policia alemanya compleix una ordre dictada per la justícia espanyola que avui ha retirat. És com tot plegat molt surrealista. No, i això... En el fons, la victòria judicial del procés del president Puigdemont a Alemanya és que situa les coses, efectivament, en un terreny surrealista i d'una indecència terrible, sobretot no només per aquests altres companys Mossos doncs, que estan en aquesta situació o altres col·legues, sinó pels mateixos presos polítics de l'Estat espanyol. O sigui, com l'Estat pot atrevir-se a jutjar els membres del govern del president Puigdemont quan el mateix estat no pot jutjar el president Puigdemont perquè està en llibertat a Bèlgica. Vull dir, és aberrant des d'un punt de vista jurídic i això s'ha posat de manifest per prestigiosos catedràtics, no? Recordo que el catedràtic Pedro Royo en concret sobre aquest tema, com pot l'estat pretendre jutjar els consellers del govern del president Puigdemont, no? Quan el president Puigdemont no estarà allà sent jutjat. Tota aquesta farsa, tota aquesta causa general contra l'independentisme, perquè ho deia el president Puigdemont i jo ho remarco,
certament és els companys de l'exili i els presos polítics, però és que més de 1.000 catalans o han estat en un procés, o han estat investigats, o estan processats, o hauran de passar pels jutjats. És que estem parlant d'unes proporcions i d'uns números que tot, contra tot això és contra el que lluitem i contra el que no podem acceptar ni tolerar que aquesta situació doncs continuï. El seguia el CNI, a vostè? A veure, que és evident que van col·locar, que algú va col·locar unes balises sota dos cotxes que utilitzàvem quan érem a Brussel·les, sí, perquè les vam trobar nosaltres. Per tant, això és una especulació, és un fet. Què hi feien sota els nostres cotxes? Qui els hi va posar per ordre de qui? I qui va fer el seguiment? Doncs mira, això ho decidirà la policia i la justícia belga, que és qui està investigant des de fa temps aquest cas. I espero que arribarem al final, perquè una de les característiques que té la societat avui, la societat tecnològica d'avui, és que els rastrejos poden ser relativament senzills de fer i, per tant, podem arribar a saber la font, l'origen de tot aquest seguiment. Jo no tampoc puc oblidar el que el propi perfil de la policia va dir el dia de la meva detenció. I és que va dir que es tractava d'una operació coordinada pels serveis secrets de les policies espanyola i alemanya. I vull dir dues coses després d'això, de que s'hagués publicat en aquest perfil, insisteixo, oficial de la policia espanyola, que, un, el govern alemany va negar en seu parlamentària que hi hagués cap evidència d'això, i dos, el govern espanyol ha negat després que hi hagués cap mínima implicació dels serveis secrets espanyols a la meva detenció. Algú menteix, oficialment menteix. I està mentint amb els nostres diners i els nostres recursos. Tenim una policia mentidera que s'inventa relats, això ho sabem, perquè hem vist alguns dels atestats de la Guàrdia Civil. O tenim un govern que oculta dades. Cap problema. Màxima llum i transparència sobre aquest cas. Que expliquin bé, que es doni accés a les dades i a quin ús s'ha destinat a fons reservats, si és que se n'ha destinat algun, a seguir a polítics independentistes pel sol fet de ser polítics independentistes. Doncs, president, vostè parlava de la contradicció que hi ha entre les persones que són a l'exili, judicialment parlant, sí, i amb els que són a presó. No? Donen per descartat, definitivament, que ja no hi hagi una nova euroordre? És a dir, aquesta és una situació com definitiva? Es pot tornar? No. A veure, ens estem acostumant que les euroordres són com interruptors, són com joguines a les mans del sistema judicial espanyol, que les utilitzen a conveniència, cosa per cert, que està en contradicció amb la pròpia, diguem-ne, normativa i naturalesa i esperit de les euroordres. Les euroordres, si tu creus que una persona és un delinqüent, el teu deure és perseguir-lo. No només, ara intentaré perseguir-lo, ara no, ara li hauria de posar però no li poso perquè és el que ell vol, ara la poso fins al final però quan el resultat no és bo la retiro. Sisplau, això costa diners als contribuents europeus, i ha costat diners a la justícia alemanya. Això són moltes, diguem-ne, hores, folis i factures de traducció de material que no ha parat d'enviar-se a la justícia alemanya. I al final que es retiri a l'espera d'una millor oportunitat. Però això què és? Això no és seriós. Això no és de país seriós. En tot cas, vostè ara té llibertat per moure's, la gent diu per Europa, no, en realitat té... Pel món. Pel món, no? Senzillament no es pot moure per l'estat espanyol, diguem-ne. I vostè ha dit que es continuarà movent, ho ha demostrat aquest cap de setmana a Escòcia, i va parlar fins i tot de Catalunya Nord quan el seu mateix advocat li va desaconsellar. Irà a Catalunya Nord? No, jo vaig dir que, una pregunta que em van fer a la conferència de premsa a Alemanya, que, primer, si jo què pensava de que estigués, pues, estar 20 anys sense tornar a l'estat espanyol, jo vaig dir que no sabia si estaria 20 anys sense tornar a l'estat espanyol, però que no estaria 20 anys sense trepitjar terra catalana. Dit això, vaig dir que a més dic, hi ha l'evidència que fins i tot demà mateix jo podria estar en sol català, només que potser seria en estat francès i no en estat espanyol, vaig dir això. A partir d'aquí es va obrir una especulació de que si jo anava no sé quin dia a Perpinyà o no tinc previst d'anar a França, entre altres coses, perquè tampoc no es tracta d'anar-hi fent o res. Els desplaçaments que jo hagi de fer han de tenir una motivació i han de servir en el propòsit que ens ha portat a continuar defensant la legitimitat
de l'1 d'octubre, en aquest cas a nosaltres, des de l'estranger. I tot el que s'hagi es pugui fer en aquest sentit, ho faré. Però naturalment, si no ha de servir de massa res en aquesta direcció, tampoc val la pena assumir uns riscos que siguin innecessaris. Però naturalment s'han d'assumir riscos. Anar a Dinamarca, ja va representar-ne un, anar a Suïssa un altre, anar a Finlàndia doncs, va representar un altre, a ser a Alemanya, bé, jo he anat ara a Escòcia, tinc altres previsions. Sap quin és el proper? El pot... Sí, sé quin és, estem acabant de tancar coses, i això forma part del nostre deure, del nostre deure, d'anar-nos a explicar, i ho hem dit des del primer dia, no hem anat a l'exili, diguem-ne, a viure o a salvar les nostres vides personals. Anar a l'exili a posar tota la nostra capacitat que tinguem, poca o molta, al servei de la internacionalització, de la denúncia, de la persecució política, sobretot dels que estan a la presó, la denúncia d'una regressió democràtica clara a l'estat espanyol, la reivindicació del nostre dret a l'autodeterminació i a mantenir tota la nostra capacitat d'opinió i de decisió intactes i sabent que això només ho podem fer si som fora de l'estat espanyol, perquè si no ni podríem fer aquesta entrevista, perquè a la presó no li deixaríem fer, ni hauria pogut parlar tot aquest temps en les universitats que m'han convidat, ni els mitjans de comunicació internacional als quals he pogut atendre. President, vostè parlava de les contradiccions judicials que hi ha en tot aquest afer. Aquest és un fracàs del jutge Llarena o és un fracàs que va molt més enllà del jutge Llarena? Jo penso que és un fracàs que va molt més enllà del jutge Llarena. Certament hi ha un fracàs personal. En aquests moments també fent la paradoxa. Tot i que l'únic que no pot venir a Bèlgica és el jutge Llarena. No? I des dona una mica la diferència. No? Dona per fet que aquesta setmana, quan està previst estar citat el jutge Llarena, no vindrà a Bèlgica? Jo crec que no vindrà, però bueno, no sé, ja ho veurem. Jo crec que no vindrà. Però responent també a la pregunta, jo penso que és un problema de l'estructura judicial i de sobretot de l'alta estructura judicial. En el fons, el que ens estem enfrontant en aquest procés d'independència no és només contra un determinat govern, ens estem enfrontant contra un estat que és capaç de, i ja ho hem vist, aplicar a través de tots els seus mitjans, des de la policia, si em permet, doncs, fins a la més alta magistratura del país, és igual, a qui sigui, qui convingui en aquell moment, doncs per aturar de la manera que sigui doncs un procés democràtic i pacífic i que es basa en permetre decidir als catalans el seu futur. I contra això, certs residus que ara hem vist que afloren d'una manera esclatant, certs residus franquistes que encara té aquest estat espanyol que arrossega i que ha estat incapaç doncs, de treure-se'ls i de netejar-se'ls al llarg d'aquests últims 40 anys, doncs apareixen i apareixen doncs, en diferents diguem, estructures de l'estat espanyol. I això penso que el món ho veu, el món està estupefacte de donar-se bueno, una mica de tota aquesta operació Valle de los Caídos, on el gran problema sigui ara l'exhumació del general Franco, 40 anys després doncs, de ser enterrat. Nosaltres el que volíem és que s'estregui el general Franco de les institucions espanyoles. Això és l'autèntica exhumació que nosaltres estem exigint. No n'hi ha prou amb treure Franco de la tomba, hem de treure Franco de totes les estructures de l'Estat. I això... Quan parla de les estructures de l'Estat, vol dir que les estructures de l'Estat es comporten encara en mode franquista? Però... Jo hi veig tics franquistes en moltes estructures de l'Estat, en moltes respostes de l'Estat. És incomprensible la resposta que dona el govern espanyol, l'Estat espanyol, a l'1 d'octubre, aquell dia. És incomprensible entendre'l si no t'adones de fins a quin punt segurament encara hi ha una concepció totalitària en gran part de l'estat espanyol de resoldre una qüestió democràtica com la planteja Catalunya. I penso que això, la lluita per la independència de Catalunya ha suposat doncs, fer sortir l'autèntic problema constitucional que té l'estat espanyol. Nosaltres diem, o jo acostumo a dir, que en aquest sentit desitjo pel poble espanyol el mateix moviment d'apoderament ciutadà que han tingut el poble de Catalunya.
I això passa necessàriament perquè el moviment republicà a l'estat espanyol agafi força, empenyi i plantegi amb cara i ulls la república espanyola. Aquest em sembla que és un procés que li desitjo de tot cor al poble espanyol, perquè hi guanyarà en democràcia, hi guanyarà en sobirania i s'apoderarà, i sincerament penso que aquesta república espanyola al costat de la república catalana i de la República Portugal és una solució, em sembla, bastant plausible per la península Ibèrica. Mm-hmm. Parlàvem del jutge Llarena, si està citat el dia 4 aquí, és per la demanda que vostè i els exconsellers li han presentat. Quan vostè sent el Partit Popular dient que convocarà fins i tot manifestacions en favor del jutge Llarena, això li produeix, què li produeix? Bé, no puc dir que em produeixi res que no hagi ja experimentat en aquests mesos, perquè en aquests mesos la nostra capacitat d'estupefacció ha quedat superada. Fins i tot els propis professionals del dret diuen que fins i tot els seus propis coneixements del dret han quedat superats i, per tant, no hi ha motiu de sorpresa. Al contrari, és la confirmació del que denunciem, de la complicitat que hi ha entre espais polítics de govern, com ha estat el del Partit Popular, amb l'aparell judicial. És com dues cares de la mateixa moneda. I per tant, tot allò que va fer el Partit Popular en aquest sentit no fa res més que confirmar les raons que ens han portat a denunciar la politització i l'absoluta imparcialitat dels jutges del cas del procés. La qual cosa vol dir que no hi haurà un judici fiable, no hi haurà un judici just. I aquesta és la part principal de la nostra queixa permanent d'ençà que vam venir a l'exili. També dona per fet que el jutge Llarena no vindrà el dia 4? O... I en relació a l'actuació que ha anunciat el govern espanyol, qui donarà cobertura? Que la... En primer lloc, el jutge Llarena ha dit o ha fet dir que ell no vindrà. Veurem si compleix o no amb el seu deure. Perquè, seguint la seva pròpia terminologia, seria molt gros tenir un membre del Tribunal Suprem fugado de la justícia belga. Per tant, i si vol fer compareixença per altres canals, no hi haurà cap problema per fer-les, el senyor ha de compareixer. Si no ho fa, allà la seva responsabilitat. En segon lloc, vostè preguntava per la... Després de la pregunta sobre el jutge Llarena... No, perquè li semblava allò del PP, que ja m'ho ha respost, sí. I si creu que vindrà o que no vindrà, sí. I per el suport o no, que li ha de donar la cobertura. Exacte. Del govern. Exacte. Espanyol. Bé, sobre això hi ha una contradicció de darrera hora, perquè la decisió que va comunicar el govern inicialment per mi era correcta, de dir, nosaltres, si es tracta d'assumir la defensa d'un particular, sigui jutge o no sigui jutge, que té un problema d'ordre privat en un altre país, no hi entrarem. Si això es convertís en un intent de jutjar el sistema judicial espanyol, cosa que no és, aleshores ens sentiríem amb l'obligació, naturalment, de defensar. No sé si això ha canviat. He vist que han rebut moltes pressions, molts d'insults, i m'ha semblat com si hi hagués una rectificació d'última hora, però que llegint en profunditat la nota que han fet pública fa unes hores, tampoc acabo de veure si finalment pagaran o no els advocats del senyor Llarena per fer front a la demanda que li ha presentat. Si fos així, seria gravíssim. I si no fos així, és el correcte. Perquè no només se n'ha de parlar de la separació de poders, és que s'ha de practicar i s'ha de protegir. I si el govern espanyol es converteix en part, home, em sembla que és una pèssima notícia per la separació de poders, però és una prova evident del que portem denunciant des del minut 1. Aquest és un procés polític. Mm-hmm. President, tots dos han fet referència al judici que hi ha, tothom parla del judici a la tardor, no sé si tenen més informacions fiables de si és tardor o és principi de l'any vinent. Jo continuo tenint aquesta informació, parlant amb uns i uns altres, de que tot apunta, doncs, de que a final d'any, en aquesta tardor, pugui començar el judici. En tot cas, és un judici que les persones processades afronten unes penes duríssimes. No? Duríssimes. Què ha de passar? Vostè ha fet referència diverses vegades que aquest país ha de tenir una finestra d'oportunitat al judici. Mm-hmm. Què passarà en aquest judici? O la finestra és una finestra d'oportunitat? Hi ha d'haver una reacció? Com ha de ser?
Jo crec que la reacció que ja ha tingut el poble de Catalunya fins al moment és evident que en aquests propers mesos cal que fins i tot s'accentuï. És a dir, jo penso que aquesta lluita, que en definitiva estem manant pels drets civils, pels drets socials i nacionals del país, doncs encara els haurem de posar encara amb més força doncs, durant aquests mesos, perquè en definitiva es tracta exclusivament d'això. Es tracta de saber, ho deia el president també, del respecte, fins i tot el respecte a una certa manera de ser com som. Per als catalans que hem estat lluitant per la convivència, per la democràcia, per la pau, que són els valors fundacionals d'aquest país des de sempre i especialment doncs dels últims temps contemporanis, em sembla que és contra tot això que va aquest judici, no? Aquest judici acaba convertir-se en una certa icona del que els catalans no volem que sigui. No... Passa com vostè diu, s'ha dit en algunes intervencions, sí. Diu, hem d'anar fins al final, vindran sacrificis. Què vol dir exactament quan diu vindran sacrificis? Que jo penso que el poble de Catalunya, que si vol efectivament fer efectiva aquesta república proclamada, ha de ser molt conscient de les dificultats davant de la qual ens trobarem. Les dificultats que ha tingut qualsevol poble que ha volgut ser lliure, d'altra banda. I per tant, en aquest sentit, jo li demano amb tota la confiança, amb tota l'esperança de que guanyarem, doncs que sigui també capaç d'assumir aquest punt de sacrifici, aquest punt de solidaritat que caldrà entre tots, aquest punt de compromís que va més enllà de sortir un dia al carrer en una manifestació, sinó que vol dir un compromís solidari ferm entre la ciutadania, i que jo penso que a la catalana manera de fer les coses, doncs ens en sortirem. Aquest compromís des d'un punt de vista de govern és fins i tot desobediència quan calgui? Aquest compromís, nosaltres hem dit que no hem renunciat a res, i jo voldria tornar-ho a manifestar en aquest punt, perquè aquesta pregunta se'ns fa sovint, no? I fins i tot a mi se'm va autoplantejar en el moment de la promesa del meu càrrec, i vaig utilitzar exactament les mateixes paraules que va utilitzar el president Puigdemont quan ell va assumir el càrrec de president de la Generalitat. I penso que són les paraules que ha de pronunciar en aquell moment un president de la Generalitat. És a dir, que nosaltres ens devem lleialtat i obediència al poble de Catalunya que està representat en el Parlament de Catalunya. I per tant, l'obediència o la desobediència no és respecte a unes possibles decisions o lleis espanyoles, és respecte a la voluntat dels catalans, que obeeixes o no obeeixes. Aquest respecte a la voluntat dels catalans, alguns del govern anterior els han portat a presó o exili. Sí. És a dir, vostè està disposat a presó o exili, si calgués? Jo estic disposat a obeir la voluntat dels catalans expressada en les urnes i que actualment està representada en el Parlament de Catalunya. És l'única voluntat que jo seguiré i l'única lleialtat i fidelitat a la que em dec. Parlat abans de la situació personal del president Puigdemont, del que representa ser a l'exili, la seva situació, la seva família, què li diu? Què li ha canviat des que vostè és president de la Generalitat? Suposo que també es deu haver capgirat el seu món, no?, d'alguna manera. Sí, de fet no és transcendental, el tema. Jo penso que és un tema més pràctic, d'una pèrdua absoluta de privacitat. No és allò que puguis dir, ara sortiràs a comprar, no sé, on aniràs a prendre una cervesa amb els amics i deixes la presidència aquí, i tu surts al carrer. No, resulta que portes la presidència amb tu 24 hores. I per tant, aquest punt de pèrdua d'intimitat, de poder estar tranquil amb els teus amics, amb la teva família, doncs efectivament això ha desaparegut. I aquest és potser el que més trobes a faltar. Però per la resta jo vinc d'una família que, des que jo recordo els avis, els meus pares, i jo ho he intentat fer amb els meus fills, doncs tots hem pensat que la millor sortida pel nostre país era que fos un país independent i lliure. Des d'aquest punt de vista no ha canviat res. Ara jo tinc una responsabilitat molt més gran, però seguim pensant el mateix. Aquest respecte a la voluntat del poble, com diu vostè, que ha acabat en aquests moments amb algunes persones a l'exili i altres a presó, aquest és un preu massa alt? Dic perquè per alguns és un preu molt alt i ho pot interpretar, miri, són excessius riscos, no? És un preu enorme. Jo no me'n sé de dir
com agraeixo aquest enorme sacrifici que fan els nostres exiliats, els nostres presos polítics, i precisament per això, i potser perquè jo tinc ara aquesta oportunitat doncs, de poder estar dies amb el president Puigdemont i els altres companys de l'exili, perquè jo he tingut l'oportunitat d'estar a les presons, la meva obsessió és que no sigui un sacrifici en va. I penso que el poble de Catalunya ha d'entendre que el que no ens podem permetre com a país és que sigui un sacrifici en va, i que, per tant, siguem capaços col·lectivament de respondre davant d'aquest exemple de dignitat que ha suposat aquest gran sacrifici que estan fent. Mm. Aquest sacrifici deu ser per la seva família també molt alt, no? Que els seus pares no poden venir, complicat. No? Per totes les famílies dels qui patim repressió, sigui a presó o exili, és molt dur, molt dur, molt complicat. Sí. Jo crec que això és bastant comprensible que sigui així, però aquest és un preu que inevitablement estem pagant, això ja no ens ho pot treure ningú, però que serà alt si no serveix per res. I tots tenim la convicció que hem iniciat un procés de construcció, de conquesta de la nostra llibertat, que és irreversible, sobre el qual ningú pot tenir una certesa de quan i com acabarà, però que sabem que acabarà i acabarà bé. Tardarem més o menys, patirem més o menys, però tenim les raons de la nostra part per saber això, que això només pot acabar d'una única manera bé, i és que sigui el poble de Catalunya qui decideixi què ha de ser Catalunya. I en aquest sentit, com que aquest és un procés que ja està en marxa, no s'ha aturat, sinó que ja va arrencar, va tenir les seves fases, ara han entrat en una altra, en vindran d'altres, si tot això no serveix per res, per lleu que sigui el patiment, haurà estat un preu massa alt. Però tinc el convenciment, com acaba d'expressar el president Torra, que nosaltres no és que ens en sortirem, és que ens estem en sortint. Fixi's, tants de mesos després del 155, avui el 155 sembla quasi orfe, que no tingui ni pare ni mare. Tothom, llevat dels més radicals, que l'enyoren, com de manera nostàlgica. Aquesta setmana mateix hem sentit gent del Partit Popular. Però fixi's, el PSOE, que va ser part essencial, essencial, repeteixo, essencial, perquè el 155 triomfés, avui sembla com si se'n renté les mans, com si passés per allà, com si no anés amb ell. I en canvi, de la República Catalana, de l'1 d'octubre, del que hem de fer, nosaltres en continuem parlant i continuem lluitant per això. Nosaltres hi som. Mm-hmm. Esteu al perill que tornin a activar el 155, com hem sentit aquesta setmana Ciudadanos i el Partit Popular, que amenaçaven, diguem, obertament dient, s'hauria de tornar a aplicar el 155 a la mínima desobediència? Bé, si em permetrà una resposta una mica històrica, però si analitzes la història de Catalunya dels últims anys, diguem que vivim en perill, no? Vivim en aquest perill en diferents formes. Jo en una de les primeres intervencions que vaig fer al Parlament, aleshores gairebé que m'estrenava, però vaig fer un repàs dels presidents de la Generalitat i dels seus, diguem, avatars històrics, no? De tots en general. I clar, és que des d'afusellaments, exilis, presons, embargaments, què li passa a Espanya amb Catalunya? Què li passa a Espanya amb els presidents de la Generalitat? És a dir, jo penso que aquest punt històric, a vegades no el tenim tan present, ens situa en que hi ha aquesta permanent, diguem, impossibilitat de trobar una sortida al cas català, no? dintre d'Espanya, i que Catalunya sempre està buscant sempre el mateix, o sigui, està buscant primer un tracte bilateral amb l'Estat, segon una negociació pactada per fer un referèndum acordat i decidir el seu futur lliurement, no? Vull dir que aquesta em sembla que ha sigut una tendència bastant universal tant del catalanisme com en definitiva de la societat catalana al llarg de la història, no? De fet, un pensa en Francesc Macià i ho veu claríssim, que això era el projecte del president Macià, no? I per tant, efectivament, vivim en perill, però si el perill ens portés a aturar-nos o ens fes entrar en un estat de por, aleshores seria preocupant. Mm-hmm. Tenim la sort, penso jo,
els catalans de tenir unes conviccions doncs fermes, arrelades en uns valors bàsics, democràtics i de respecte a les persones i als drets humans, i això et fa enormement fort. President, vostè no es pot passejar per Catalunya, però és evident que n'està el cas, quan un circula per Catalunya, passeja pels carrers, hi ha un munt de llaços grocs al carrer, i a les darreres setmanes estem vivint alguns conflictes puntuals. Temen que algun d'aquest conflicte puntual vagi a més, que hi hagi un fet inesperat, perquè la tensió és evident que hi és? Fins i tot s'ha parlat de que la propera Junta de Seguretat seria un dels temes a tractar, no? Sí, l'estat espanyol doncs ho ha inclòs, sembla ser, en la seva llista. Nosaltres ara també presentarem properament, les properes hores, la nostra, de temes a abordar. És evident que aquest ha sigut un estiu que sobre aquest tema se n'ha parlat molt. Jo en el seu moment també vaig publicar una carta que va sortir publicada a tots els mitjans sobre la necessitat de que tot el poble de Catalunya estigués unit en la lluita contra els brots feixistes, i que no permetem que l'ou de la serp s'instal·li entre nosaltres. Per mi això, és molt, molt, molt rellevant, no? Jo insisteixo, i em va agradar especialment tots els actes que vam fer de commemoració dels atemptats de fa un any, del 17 d'agost. Vam començar a Ripoll el dia 16, amb uns actes molt ben pensats per part del seu alcalde i amic, el Jordi, de posar l'accent en la convivència, i on millor que Ripoll també doncs, de parlar del bressol de la pau, no? Catalunya, bressol de pau. Jo penso que aquests són uns valors fonamentals, o sigui, és que això ens ha cohesionat com a societat i ens ha cohesionat també la llibertat d'expressió. Aquests són uns valors que, si desapareguessin, de Catalunya no ens sentiríem catalans. Per tant, però aquests darrers dies veiem que els incidents són gairebé diaris, no? Sí. Es preocupa que vagi a més? A mi no em preocupa que vagi més, perquè jo crec que hi ha aquest punt de cohesió social que farà aturar doncs, qualsevol escalada en aquest sentit. Perquè el problema, quan alguns pretenen, perquè han nascut per això, doncs, posar l'accent en la fractura social o pretenent de dir que els catalans vivim fracturats políticament, escolti'm, el debat polític no fractura mai, votar no fractura mai, de cap de les maneres. El que fractura la societat són les desigualtats socials, és que no puguem disposar dels nostres recursos per poder aplicar doncs, els plans de xoc socials, o que ens suspenguin les lleis socials, o que no les polítiques de progrés no les puguem aplicar perquè doncs no tinguem la decisió de que el corredor mediterrani el puguem implementar com ho podríem implementar si fóssim un estat independent. Això sí que fractura la societat en diferents espais. Per tant, jo demanaria a tothom molta responsabilitat en aquest punt, perquè ens cal tenir tota la responsabilitat en aquest punt. Ha parlat d'implementar, en un moment determinat, l'anterior legislatura, es va proclamar la República, però és evident que no es va poder implantar, si més no, tal com la voldrien. No? Això és el que es farà a partir d'ara, implantar-la vostè des de Waterloo, des de la Casa de la República, des del govern de la Generalitat s'hi ajudarà? És a dir, aquells que diuen que es va proclamar la República però és un efecte òptic, no? Que en realitat no existeix, què els hi dirien? Jo els diria que nosaltres des del primer moment vam dir que havíem d'alçar una mica la mirada i veure les diferents vies d'acció republicana que tenim i que podem aprofitar. El Consell de la República és essencial. La tasca d'internacionalització que es pot fer des del Consell de la República no la podem fer nosaltres. A més, penso que d'alguna manera garanteix i representa en ell mateix la legitimitat republicana de l'1 d'octubre i del 27 d'octubre. Això em sembla també molt important, no? La figura del president Puigdemont i dels membres del Consell de la República. Aquí tenim una via d'acció claríssima. Tenim una altra via d'acció, que és el govern, el Parlament i els ajuntaments, on podem aplicar un pla de govern, on podem fer un lideratge polític, on podem tirant endavant la defensa dels drets civils, socials i nacionals de Catalunya. I finalment tenim una tercera via d'acció, que és probablement la més important, que és la gent, perquè aquest projecte, en definitiva, l'empeny la gent. I si la gent vol continuar-lo empenyent, doncs el que li demanem és que s'organitzi, que actuï i pensi estratègicament, que es mobilitzi més que mai,
i que sigui capaç, des d'aquesta via organitzativa i des d'aquesta mobilització, des d'aquest apoderament ciutadà, doncs, d'exercir també plenament la sobirania. Aquestes són tres vies d'accions republicanes que són les que ens han de permetre acabar consolidant, doncs, i fent efectiva la república. President, com es fa república des de Waterloo, però perquè tingui també un efecte a Catalunya? Bé, avui dia no hi ha obstacles. Nosaltres, que ens hem sentit dir allò, tant allò de les fronteres, ara demostrarem que per nosaltres les fronteres no són importants i que podem treballar per Catalunya des de qualsevol lloc. En aquest cas ho farem des de Bèlgica i des d'altres llocs. També es farà des d'Escòcia o es farà des de Suïssa. Perquè per nosaltres no hi ha frontera. És curiós que ara aquells que ens retreien a nosaltres que volem fronteres siguin els que exigeixin que hi hagi fronteres, fins i tot posant portes al camp a les noves tecnologies. Nosaltres treballarem des d'aquí. Hi ha bastantes línies d'acció que ens agrada poder explicar quan puguem presentar finalment el Consell per la República. Aquest no és un òrgan que decideixi una persona. Aquest és un òrgan plural, transversal, com ha estat sempre el moviment independentista i ha de continuar sent, i per tant seran decisions compartides i consensuades. No podem avançar d'una altra manera que no sigui aquesta. Hem d'intervenir en allò que tinguem dret a intervenir en el debat interior del país. La societat civil està mobilitzada, la societat civil té ganes de debatre i de fer política més enllà de les institucions. Les institucions tenen tristament unes limitacions perquè estan sota vigilància de tot aquest capteniment fiscal que hi ha en alguns determinats grups polítics i el propi Estat, i per tant des d'aquí hem d'utilitzar tota la llibertat que ens dona la ciutadania europea. Tindran un efecte pràctic per als catalans? Tot el que fem té efectes pràctics pels catalans, si no, no hauríem arribat fins aquí. I pensar que es pot fer república tangible prescindint del que representa la part intangible de la creació d'estats és tan utòpic com pensar el contrari també. Ho dic per tota aquella gent que té la temptació sempre de pensar en les fantasies dels altres i no veu les pròpies. Pensar que es pot fer un país com l'estat espanyol en contra de milions de persones que no hi volen ser és somiar truites, és una autèntica fantasia. Nosaltres hem de fer les dues coses, amb una complexitat tremenda, les limitacions del govern, que ha d'anar fins al límit d'això, i ha de tensionar al màxim, perquè és el seu deure, i ha de fer-ho molt bé, i ha de servir cada dia a les necessitats dels catalans, com ho està fent al costat dels ajuntaments. Això és una cosa. L'altra, la societat civil, perquè forma part no només d'aquest procés transitori, forma part de com volem la governança de la república. Sí, o hem de passar d'aquest vell model de fer les coses per al poble, una elit que decideix, política, administrativa, que decideix per al poble, amb molt bona intenció, amb el poble. Aquest és el gran repte que té confrontada avui la societat moderna. I la tercera pota és, naturalment, fer-ho des d'on? Des de casa. Jo estic a casa, perquè estic a Europa, perquè som profundament europeistes. I treballar com se li pot ocórrer a algú que treballant des de la capital d'Europa, que és aquest espai on diem que volem formar part, jo estigui treballant, o nosaltres estiguem treballant, des de l'exterior. No, estem a casa, perquè Europa és casa nostra. Des de casa, i des d'aquesta part d'aquesta casa comuna, que és la Unió Europea, podem fer moltíssimes coses per Catalunya. President, vostè es va reunir en un moment determinat amb el president Mariano Rajoy, van tenir una conversa sobre la situació a Catalunya, vostè ho ha fet recentment amb el president Pedro Sánchez, suposo que han pogut posar en comú quan es troben tots els matisos que suposo que alguns no són públics, evidentment. Han arribat a alguna conclusió d'allò que és el mateix, de què és diferent? És a dir, què passarà? És a dir, Bueno, és que de fet encara no ho sabem. I això és el que li estem demanant al president Sánchez. Perquè està molt bé que parlem de diàleg, però jo vaig dir, anem al diàleg, anem a la negociació i anem amb voluntat de prendre tots els riscos que calguin. Nosaltres tenim un projecte i venim d'un punt de partida, que és el referèndum d'autodeterminació i la proclamació política d'independència el 27 d'octubre. El que no sabem és quin és el projecte espanyol per Catalunya. No el sabem. Em sembla que no el sabíem ni amb el president Mariano Rajoy ni el sabem encara amb el president Sánchez. I això és el que l'urgim
a conèixer amb detall. Perquè les comissions bilaterals no s'han posat en marxa o hi ha dates previstes? La comissió bilateral que van tenir just abans de vacances, com va explicar molt bé el conseller Maragall, va ser una comissió decebedora, en el sentit de que si algú pretén que en aquests àmbits de negociació els catalans no plantegin una vegada i una altra el dret d'autodeterminació i el posin sobre la taula, així com la llibertat dels presos polítics i el retorn dels exiliats, és que no entén el punt de situació en què es troba Catalunya. Per tant, a nosaltres ens sembla molt bé i és necessari que abordem molts altres punts, però és que el debat a Catalunya és aquest. Però això, el això... mandat que tenim nosaltres és aquest. Sí, però ja ens trobarem a la tornada, a l'inici de, sí, de curs, doncs que segurament ministres i consellers s'aniran veient, sí, en els seus àmbits, no? Sí. Però la qüestió de fons continua, com vostè diu, sense resoldre's. No? Però és que aquí, sense la qüestió, si no resolem aquí, la qüestió aquí, de fons... Hi posa una data? És dir, hi posa una data? És dir, si no hi ha una definició, com diu vostè, per part del president Sánchez, vostè sentia la setmana passada que deia estem encara esperant quina és la proposta del president Sánchez. No? Si aquesta proposta no arriba o no es concreta, vostès l'esperaran mesos, anys, setmanes? No, nosaltres sempre estarem disposats a seure'ns a una taula a parlar i a negociar, sempre, perquè la bandera del diàleg és la nostra bandera, la nostra bandera. Però és evident que nosaltres tenim un mandat, que és implementar efectivament la república, i nosaltres seguirem treballant aquí. I això jo ja ho he expressat des de la primera reunió que vaig tenir amb el senyor Pedro Sánchez. És més, li vaig ser molt explícit amb el calendari que ens preveien pels propers mesos. És que hi ha una cosa que hem d'anar... ara ho sabem molt més que no ho sabíem abans, que ja ho sabíem, però encara molt més ara. I és que està molt bé fer reunions bilaterals, de comissions bilaterals i arribar a acords, però els acords s'han de complir. Els acords s'han de complir. Nosaltres vam fer grans esforços per celebrar una junta de seguretat que feia anys que no se celebrava. La penúltima que es va celebrar, i vam arribar a acords. Acords que ens havien constat anys. Exactament, poden dir quants d'aquests acords s'han complert? No s'han complert. Per tant, serveix alguna cosa arribar a acords amb l'Estat espanyol? Sí o no? Que ens ho diguin. I si no compleixen el que pactem, quines alternatives tenim? Per què ens ho hem de dir, això? I això val per tots els partits polítics que han governat Espanya. I ara val pel PSC i pel PSOE. Va servir alguna cosa els acords que vam arribar a la Junta de Seguretat, sí o no? Perquè hi són els acords. I estan escrits en un acte. I pertanyien i pengen de la taulada de l'Estat espanyol. Poden dir per què no els han executat? Com podríem parlar dels compromisos de les famoses conferències de presidents. És que resulta que rebem la pressió per participar-hi. A vegades no hi hem anat, com va ser la darrera, a vegades hi hem anat, però tant si hi anem com si no hi anem, els acords a què s'arriba tampoc no s'implementen. No veuen que aquest és un problema gravíssim que té l'Estat espanyol. Per tant, crec que és el moment de dir-li, li portem dient, d'exigir-li, hi ha algun projecte espanyol per Catalunya, sí o no? Perquè tenim la sensació de que no. I així no fan, no fan Catalunya, no fan Espanya. Vostè també té la sensació que no hi és? Jo fins ara, de les reunions que he tingut, i de tant la meva com de la relació bilateral, és que no tinc aquesta sensació. I té la sensació que estan guanyant temps? En la no resposta, en la no concreció? Bé, malauradament, el no projecte per a Catalunya és bastant endèmic. I per tant, probablement s'hi sumi ara també un tema més conjuntural i més tacticista, probablement, però és així. Però nosaltres quan vam anar a la reunió amb el president Sánchez i quan hem insistit, en totes les intervencions que hem fet, insisteixo en el diàleg i la negociació, és perquè efectivament nosaltres volem donar-li una oportunitat, volem estirar aquest fil. És possible estirar-lo? Realment és diferent el senyor Pedro Sánchez del senyor Rajoy, i això ho hem de constatar-ho en les properes setmanes. Setmanes és el temps que li dona per concretar-ho? És que necessitem saber en quin terreny ens movem, perquè si és en el terreny de les promeses incomplertes o de les fotografies dialogants, doncs nosaltres vam dir que nosaltres per anar-nos a fer fotos que no calia que hi anéssim. Presidents, estem a la recta final, ens queden 10 minuts, però s'inicia el curs polític aquesta setmana vinent.
El vàrem acabar abans de vacances, si és que n'ha fet, ja sé que no n'ha fet gaire de vacances, pel que hem anat veient, però vàrem acabar el període, diguem, amb uns plens suspesos per discrepàncies entre Junts per Catalunya i Esquerra. És a dir, això s'ha resolt? És a dir, engegarem el curs polític amb una normalitat? Engegarem Què passa amb la situació dels presos, dels exiliats, dels exiliats que són diputats, que era la discussió de si estaven suspesos, si tenien dret a vot, si el podien exercir, que suposo que vostè no es planteja plegar de diputat per facilitar la majoria parlamentària. És a dir, aquí es van encallar abans d'anar de vacances. No? Com es resol aquesta situació? Aquesta situació es resol, doncs, com sempre, parlant i acordant, com hem fet aquest estiu i com aviat anunciarem. I per tant, jo ara a mi no em correspon expressar-ho, hem de fer-ho conjuntament els companys d'Esquerra Republicana i nosaltres, però aquest acord hi és, aquest acord el plantejarem, i no pot ser d'una altra manera. L'acord està tancat a hores d'ara. Aquest acord està ja pràcticament ja llest, hem estat parlant aquests dies de manera així extraoficial, però volem donar-li un punt més oficial, i això és el que ara... els propers dies comunicarem. Per nosaltres és important. Penso que els problemes també que hem tingut al Parlament en aquests últims mesos no s'han de tornar a produir. Encarem uns mesos d'una gran complexitat i ens cal la unitat en el govern, la unitat en el Parlament, el suport de la societat civil que cregui i vulgui avançar en el camí de la implantació de la República, i per tant necessitem anar més que mai tots en una mateixa direcció. Evidentment no m'avançarà res del contingut d'aquest acord, no? No li puc avançar perquè seria deslleial amb els socis. Jo ho he de preguntar. Sí, ho he de preguntar. Escolta, vostè deia que no hi ha risc d'eleccions imminents, que no hi compta. El que sí que és cert és que hi ha unes eleccions municipals a la cantonada, en termes de temps és aquí mateix. Aquí és on la Crida Nacional per la República ha de fer més força que mai en aquestes properes municipals. I deixi't preguntar també, aquestes municipals, sense una capital de Catalunya, sense una Barcelona governada per un grup, per un partit independentista o republicà, aquest és un llast important? Primer de tot, quan a Barcelona no hi ha governat el sobiranisme i el catalanisme en aquests últims anys, quan no ha anat d'acord amb el govern de Catalunya, passa el que passa. És a dir, avui Barcelona no està millor del que estava fa 4 anys, com a ciutat, com a projecte de ciutat. I per tant, pel país, és importantíssim que Barcelona torni a funcionar bé, que vol dir que torni a funcionar pels barcelonins i les barcelonines. I avui no ho està fent. I hem de ser extremadament exigents, perquè ja n'hi ha prou de perdonar tot a un govern de Barcelona que el que està fent és posar-la seriosament en risc. I per tant és urgent, no pel projecte d'independència, és urgentíssim pel projecte de país, que la capital, que és una icona internacional, funcioni bé i emeti missatges positius al món. I per tant és urgent que passi, que hi hagi un canvi. Com es pot abordar aquest canvi? Òbviament, des de la màxima transversalitat i unitat. Perquè efectivament també anirà bé per la projecció exterior del nostre país i per la presència imprescindible de tota la potència del món local en el que és la construcció de la república. Sense món local no es pot fer república. No sé com ens ho hem de fer, però ho hem de fer. Perquè Barcelona no pot esperar més temps. Ha d'estar en bones mans, Barcelona. I crec que quan hem tingut l'oportunitat de governar-hi, s'ha demostrat. I per tant, em fa l'efecte que Barcelona, és per la seva enorme importància, per la seva enorme influència, és un espai que ha d'estar al servei de les persones, ha d'estar al servei de les persones que volem viure en una república de llibertat i de progrés social, una república oberta al món, i em fa l'efecte que hem de ser capaços de trobar la manera de poder guanyar les eleccions a la ciutat de Barcelona. El delegat del govern a Madrid, Ferran Mascarell, ha parlat, gairebé s'ha ofert públicament per encapçalar una llista que fos unitària, i en algun moment va semblar que parlava fins i tot de que comptava amb el seu aval. Això és així, és el seu candidat, Ferran Mascarell?
És evident que hi ha moltes propostes damunt la taula. Nosaltres tenim, com a PDeCAT, hem fet un procés de primàries, amb la Neus Munté, hi ha partits que també han presentat els seus candidats, però és evident que tots han expressat, i així ho he vist també, de manera molt especial i lloable a la mateixa Neus, la voluntat d'arribar a un projecte de ciutat potent. Jo crec que s'ha de treballar per aquí, al marge fins i tot de sigles, de noms. Hi ha voluntat o no? Perquè si hi ha voluntat, que hi hauria de ser, em sembla que tots plegats ens hem de posar d'acord en quina és la millor fórmula. Jo celebro que aquesta inquietud arribi des de diversos fronts. Més o menys, des d'espais diferents, hi ha bastanta gent que està començant a dir el mateix. I els senyals són evidents que això és necessari. Simplement, ens hi volem posar, ens hi posem tots, doncs si ens hi volem posar i ens hi posem tots, sortirà bé segur. President, llistes unitàries per les municipals, i quan diguem d'unitàries són les de la Crida Nacional per la República? Jo vinc d'un moviment sobiranista, independentista, a través de la meva participació a Òmnium o a l'Assemblea, en el que sempre hem reclamat aquesta unitat, no?, entre tothom, i per tant... Però entén que determinades formacions polítiques ho considerin una OPA, d'alguna manera? Jo, davant de l'ideal d'independència i de república a Catalunya, doncs jo no veig OPAs ni veig canibalitzacions polítiques ni veig cap altra mena de subterfugi. Jo veig això, jo veig consolidar un projecte, veig que si no anem units és molt difícil guanyar Barcelona, per exemple. Jo estava aleshores doncs, treballant al Born, centre cultural, amb l'equip del Xavier Trias, i vaig viure aquelles eleccions municipals en les que veia clarament, dic bueno, és que la candidatura que guanyi per un vot serà qui acabarà ostentant l'alcaldia. I efectivament va ser així, no? La candidatura dels Comuns amb l'actual alcaldessa doncs va guanyar per un estret marge de vots el Xavier Trias i va ser l'alcaldessa. Doncs això tornarà a passar, estic absolutament convençut, en les eleccions municipals de l'any que ve. Per tant, és molt important que hi hagi una candidatura independentista que guanyi. I per tant, això hauria de fer reflexionar a tots els independentistes. De fet, quan parlem de discrepàncies polítiques, les mateixes Assemblea i Òmnium, justament aquest estiu a la Universitat a Parada, han reconegut que hi va haver moltes discrepàncies internes perquè es va polititzar molt aquests moviments. És a dir, els partits han entrat en accés en aquestes entitats sobiranistes? Han volgut prendre decisions als partits i no les mateixes entitats? Penso que és un moment en el que, o tant sí, perquè jo ara, a mi encara em sorprèn quan diuen, no, vosaltres els polítics, jo penso, no, jo no sóc un polític, no? És a dir, i no, sí, clar, jo sóc un polític ara, i déu-n'hi-do, però és molt probable que, senzillament, perquè la gent vol participar, vol involucrar-se, perquè té idees, les vol expressar, les vol defensar, hi ha un moment en què ja no saps si estàs en un lloc o en un altre. Tampoc em sembla un tema criticable, senzillament em sembla que és la voluntat de milers de ciutadans ara mateix que senten compromesos amb el projecte republicà i que volen intervenir d'alguna manera. Des d'aquest punt de vista, qualsevol força política doncs, que ara plantegi les seves alternatives, sigui la Crida, sigui Esquerra Republicana, la CUP, és igual qui sigui, o escolta aquest clam, diguem, de la ciutadania que està, diguem, empenyent en una determinada direcció, o no em sembla que estigui responent a la gent que està fent aquest projecte polític, no? Perquè, ho deia abans el president Puigdemont, és un projecte que s'ha basat en aquests milers d'accents, en aquestes milers de persones que l'han empès. I d'aquests milers de persones que l'han empès, hi ha una majoria suficient? Dic, perquè sovint sentim a dir que l'independentisme li falta encara que creixi. És a dir, ha de créixer més? S'ha contestat abans, és evident que voldríem ser més, és evident que ens convé ser més, però que hi ha una majoria social independentista, jo no en tinc cap dubte. Que l'independentisme ara mateix és el projecte central del país, no en tinc cap dubte, i per tant, els que no se situen en aquest projecte central estan als extrems. Però hi ha un projecte central de país, majoritari, enormement majoritari. Hi ha tres dades molt importants que valdria la pena remarcar. Primer,
el 80% dels catalans està a favor d'un referèndum vinculant. Segon, aquest 80%, un mateix 80%, està en contra de la repressió que s'ha exercit per part de l'Estat espanyol. I tercer, hi ha un 80% de catalans que estan que ja no consideren la monarquia com una institució pròpia. Em sembla uns percentatges i uns consensos elevadíssims, i que van en una determinada direcció. Per tant, això hem d'estar molt alertes a aquests comportaments de la ciutadania, que senzillament està davant de tot el que està succeint, està prenent posicions. President, abans vostè deia estem encara esperant el projecte d'Espanya, que ens diguin quin és, i anava a entendre que cap dels dos principals formacions polítiques d'Espanya té projecte, però escolti'm, vostè que ara porta molt temps a Europa internacionalitzant el procés, Europa té un projecte per Catalunya? Europa quan no diguem, l'ha de tenir, diguem, és a dir, Europa és un projecte per Catalunya. O sigui, Europa en si mateixa, la Unió Europea, és el projecte de Catalunya, també. Per tant, en aquest sentit, ens hem de sentir directament implicats en els debats europeus, en els que ens van bé i en els que no ens agraden, també. De manera com tan asimètrica, per dir-ho suaument, està gestionant la crisi humanitària que hi ha a la Mediterrània, sobretot, o aquesta actitud tan contradictòria pel que fa a la crisi dels immigrants en general, no és el millor projecte europeu, però és el nostre projecte europeu. Per tant, hi volem ser, i som nosaltres que formem part del projecte europeu. No va de dalt a baix. Però Europa entén més el que està passant a Catalunya que el que entén a Espanya? I perquè vostè l'altre dia en una entrevista, crec que era el Der Spiegel, que deia, jo ja vaig alertar que Europa no es pronunciaria. A mesura que passa el temps, és més probable que Europa s'hi pronunciï? Jo vaig dir en aquell moment, que sempre he dit, sabem que no hi haurà un reconeixement automàtic dels estats europeus a la independència de Catalunya, perquè no hi ha sigut mai en la història de cap independència. Ha tardat mesos, en el millor dels casos, mesos, per reconèixer. I fins i tot en casos com països com Kosovo, tampoc encara hi ha un consens, perquè hi ha països, encara una minoria, molt minoritària, de països europeus que no reconeixen Kosovo, per cert. Entre ells hi ha l'estat espanyol, que abans el reconeixerà Sèrbia que el propi estat espanyol, l'estat de Kosovo. Vaig dir això. I què vam dir en aquell mateix moment, mentre dèiem això? Això no és tot, no s'acaba el món aquí. Necessitem que hi hagi un coneixement del que està passant a Catalunya. I caram, avui els telespectadors que hagin voltat per Europa, com a mínim per Europa i potser per una part important del món, segur que han comprovat que quan parlaven de Catalunya hi havia un coneixement i un reconeixement del que estava passant molt superior que mai. I això era una condició prèvia, indispensable, perquè efectivament quan algun dia el govern de la República Catalana acrediti formalment davant dels governs europeus o del món que vol ser reconeguda, hagi fet ja aquest camí previ de coneixement que estem transitant fins ara. Avui la societat europea té un coneixement molt més superior del que tenia fa un any del que està passant a Catalunya. Mm-hmm. Som a les portes del nou curs polític, però també d'una diada. Què passarà aquesta diada? Espero que sigui un èxit esclatant. I des d'aquest, si em permet, amb aquesta oportunitat ara de ser aquí, doncs animo a tots els catalans que estiguin d'acord, i fins i tot que no estiguin d'acord, però que amb el que hem fet aquestes últimes setmanes des del govern de Catalunya, però que creuen en la idea de la República Catalana i que la volen defensar i li volen enfortir, que surtin al carrer, perquè necessitem una diada que sigui un gran èxit. I després de la diada ve la commemoració de l'1 d'octubre. El govern està treballant, ja? Com s'ha de commemorar aquest 1 d'octubre? Si és que s'ha de commemorar, que suposo que vostès creuen que sí. Jo penso que ha de ser una commemoració en absolut nostàlgica, ans al contrari, ben reivindicativa. Penso que sobretot hem de... L'1 d'octubre és un moment fundacional del país, és el moment fundacional de la República Catalana, perquè és el referèndum d'autodeterminació. I per tant, si no valorem aquest fet, si fins i tot si no li donem la grandesa d'aquest fet, no en tindríem res i ens seria difícil entendre tot el que significa la potència, el valor en ell mateix de l'1 d'octubre i de la seva conseqüència política, que és el 27 d'octubre, la declaració d'independència. Per tant, és molt important. Hi haurà actes institucionals, també? Hi haurà actes institucionals, hi haurà actes emocionants. Estic segur que tots nosaltres
doncs els que vam entrar als col·legis els divendres, doncs perquè el col·legi pogués obrir i si pogués votar, doncs tornarem als nostres col·legis, n'estic absolutament convençuts. Jo almenys penso tornar al meu, estar una estona doncs, amb els veïns. Es va crear en aquell moment una solidaritat i una fraternitat entre tots els que van participar, entre tots els milions de catalans que van participar, enorme. No? I això també ho recordarem, per això no ens ha de fer veure una visió romàntica o nostàlgica, sinó que ens ha de donar força per seguir avançant. Vostè diu que els catalans tornaran als seus col·legis, vostè no hi podrà tornar. Exacte. Aquell 1 d'octubre vostè tenia fins i tot un helicòpter que el seguia. Aquella persecució perquè vostè no pogués votar, és a dir, quin record en té? I allò era una metàfora de la persecució, per dir-ho d'alguna manera, del que estava passant? Jo crec que hi havia una obsessió malaltissa perquè l'1 d'octubre no es produís, perquè era com una mena de compromís que havien arribat, i van fer tot i més perquè no es produís, fins i tot perseguint-me de manera absolutament il·lícita, perquè jo era un càrrec de l'Estat, representant ordinari de l'Estat a Catalunya, seguit per un helicòpter de l'Estat. Això exactament, sota quin ordre judicial, pagat per qui, amb diners d'aquí, i qui ha donat compte, per cert, d'haver donat aquelles ordres, que a més van resultar absolutament fracassades, perquè no es va aconseguir aturar res. Allò va ser el senyal de la impotència, que vindria unes hores després. Quan, malgrat tanta violència, tanta violència, no van aconseguir que 2.400.000 persones, en aquelles condicions que haurien espantat a tothom, sortissin amb coratge, amb un, per mi, heroisme admirable, a votar, convertint l'acte de votar en un acte heroic. Això mereix un record permanent, és un dels grans dies, de la societat catalana. I, per tant, és clar que això s'ha de commemorar. I s'ha de commemorar, com diu el president Torra, amb la mirada llarga de futur, perquè allò és disruptiu, per utilitzar un terme que es fa servir molt avui. Allò canvia les coses, les canvia, i les canviarà per bé, perquè és un moment fundacional. Per tant, necessitem, ara que serà la primera diada que es farà amb gent a la presó i gent a l'exili, si ha estat un èxit la diada quan no hi havia ningú a la presó i ningú a l'exili, ara ha de ser, encara és la diada aquesta. I vagin amb les dubtes, amb els dubtes i els retrets que ens hagin de fer, però aquesta és la diada. De fet, totes les anteriors han sigut la preparació per la gran diada de Catalunya, que ha de ser aquesta. No hi pot faltar ningú, perquè sí, i no és cap exageració. Hi ha molta gent que està mirant aquest procés. Us en dono fe, totes les converses que a nivell internacional he anat tenint, que arriben arreu del món. Hi ha molta gent que està preguntant si que sap que això continua. I per tant, aquesta diada no podem fallar de cap de les maneres, sobretot perquè els que no hi podrem ser allà, ens agradaria estar-hi molt ben representats per tots els que hi vagin. President, ho estareu. Ho hem de deixar aquí. Vostè anirà al judici, per cert, el seguirà? Li ha passat pel cap anar-hi? El judici. Judici de l'1 d'octubre. A mi m'agradarà acompanyar els companys al judici, evidentment que el seguiré. No només això, jo espero també acompanyar el president Mas davant de l'ignomínia que es suposarà per la societat catalana que hagi d'anar a declarar al Tribunal de Comptes. Penso que un president de la Generalitat citat, doncs jo he d'estar al seu costat i per tant també l'acompanyaré. Sí. Ho hem deixat aquí, no hem parlat del rei, vostè ha fet només una pinzellada. Aquell 17 d'agost recent, que vostè s'hi va veure un moment, hi va haver alguna conversa afegida més enllà d'allò protocolari? No, jo em vaig limitar a presentar-li la Laura Masvidal, la dona del conseller Joaquim Forn, i a dir-li que el seu marit doncs, estava a la presó. I quan el president del Parlament Balear, en aquell moment que es troba amb el rei, diu sembla que el rei canvia d'actitud i que està disposat, recorden que quan hi va haver la trobada al Palau de Marivent, vostès van interpretar que en algun moment hi podia haver hagut algun canvi d'actitud? Pel que tinc entès, el propi president del Parlament Balear va corregir les seves paraules i, per tant, aquella conversa no es va produir en els termes que van portar el president del Parlament a deduir que hi havia aquesta possibilitat. No. I, per tant, no... De tota manera, penso que és un tema que la societat catalana, sincerament, ha resolt i ha superat, i en aquests moments penso que ja no és la preocupació, com a mínim, del 80% dels catalans. Hi va haver-hi un temps que podíem esperar alguna cosa dels Reis? Crec que sí.
Podem esperar avui alguna cosa del rei? Creiem ja clarament que no. President, president Torra, president Puigdemont, gràcies un cop més, gràcies. Sort i bon inici de curs. Gràcies.